feien, només troben l'abisme i un no-res en un cor i uns ulls que t'enyoren. Amb poemes com aquest de la poetessa il·lustre de la Garriga, Conxita Bargalló, l'Auditori de l'Escola Municipal de Música s'ha omplert per retre-li homenatge. Dos anys després de la seva mort en plena pandèmia, el juliol de 2020 i amb 97 anys, aquest dissabte, Àgora la Garriga i la Fundació Martí Lomà han volgut recordar la seva figura i el llegat que ha deixat en un poble on ha estat molt estimada. Llegim els seus poemes, cantem cançons... És això. Tot el poble se'ns ha volcat. Fins i tot hi ha gent que s'ha quedat i no ha marxat els tres dies de pont, que això emociona moltíssim. Carme Roca, Yolanda Secara, Vicky Amador i Albert Fanzecri han recitat alguns dels seus poemes. També s'han cantat cançons i s'ha projectat aquest reportatge de BOTV, on el periodista Pere Puig conversa amb Bargalló l'any 2017. La poetessa va rebre la distinció ciutadana de l'Ajuntament de la Garriga l'any 2016 per la tasca literària, la feina de professora de català i correctora i la seva vinculació amb el teixit associatiu català. Es va sentir molt integrada a la Garriga. Ella va tenir molts amics i es va moure molt amb la moguda cultural de la Garriga. La Garriga és una població molt culta i és una població que gaudeix de persones il·lustres i gaudeix de la connexió cultural existent amb altres associacions de l'entorn. Conxita Bargalló va començar a escriure poesia als 12 anys. La Lourdes, la seva veïna, va ser qui la va animar a publicar el seu primer llibre. Vam quedar que cada dijous jo aniria a casa seva a fer un recull. I vaig fer tot aquell recull, vam estar mesos, i, bueno, i d'aquí va sortir el llibre. Vull dir, jo li vaig presentar, li vaig regalar, aquesta és l'original, li vaig fer imatges de cada... I llavors a partir d'aquí és quan ella va dir, ai, i si d'això podés sortir un llibre? I bueno, intentem-ho. I així va ser. Des d'aquell primer recull fins ara, l'empremta de Conxita Bargalló ha quedat per sempre com un llegat a la Garriga.